conèixer en profunditat el procés de metàstasi del càncer ha estat el principal objectiu de la recerca de la doctora Carme de Bolòs i el seu equip. Han aconseguit entendre com es generen les estructures cel·lulars determinants per a la propagació del càncer a través de la sang i com modificar-les per disminuir la capacitat d'invasió de les cèl·lules tumorals. Aquestes estructures són estructures de carbohidrats que per la seva síntesi intervenen uns enzims que són molt específics de cada una de les estructures. Hem vist que quan nosaltres introduïm a les cèl·lules el gen d'un d'aquests enzims com la fucosiltransferasa 1, el que fem és inhibir la síntesi de l'estructura més important implicada en metàstasis, que és el sialil Lewis X, i això ho fem perquè la via de fucosiltransferasa 1 s'activa i s'incrementa a la vegada que baixa l'altra. L'equip d'investigadors ha demostrat aquest comportament en cultius cel·lulars de càncer de còlon i després ha introduït aquestes cèl·lules en ratolins. En els animals inoculats, amb cèl·lules que tenen el gen de la fucosiltransferasa 1, es produeix menys metàstasi. Els resultats de la investigació apunten a aquest i altres enzims crucials en el procés de la metàstasi com una bona diana per a l'estudi de possibles tractaments. Però per arribar a un tractament definitiu encara falten molts passos. Per això, l'equip de la doctora Bolòs continua treballant. Ara, el seu objectiu són les citoquines inflamatòries, unes cèl·lules presents en les inflamacions típiques de les etapes inicials del càncer gàstric. Volen esbrinar si són capaces d'activar o regular els enzims implicats en el procés de metàstasi. Són resultats preliminars i sembla que sí que aquesta inflamació pot estar d'alguna manera alterant el balanç de les cèl·lules normals d'aquests enzims i induint una expressió anòmala de les estructures de carbohidrats implicades en metàstasis. Mica en mica s'omple la pica de la recerca i els resultats d'aquesta investigació són un pas petit, però imprescindible per continuar avançant en el camí de la lluita contra el càncer.